Bueno, avui sí, avui he desconnectat el micro. Bona tarda, gent. Pues res, avui anem super tard, perquè, bueno, hi ha hagut gent i això, i res, arrencarem. Avui ve el Pere Arnaldo, documentalista. És flipant, o sigui, he anat parlant amb ell i o sigui, el que m'ha explicat he flipat. Ha viatjat per tot el món i res, què millor que el Pere perquè ens ho expliqui i entrem ja en directe amb ell i anem cap aquí. Bona nit, Toni. Bona nit, què tal? Tot bé, tot bé. Un plaer d'estar aquí. Bueno, aquí tenim la gent del xat. Hola, xat. Hola, xat. I Hola. la Gemma Laoz diu hello. Hello. Hello, A ella Gemma. li agrada el documental. Mira, I- és la noia que havia xerrat, no, abans? Sí. Molt bé. I res. Pues bueno, començarem una miqueta amb tu, que ets Vinga. d'aquí a Calafell. Soc de Barcelona, Ah. però entre Calafell segur sempre. Vale. Llavors, la fotografia, o sigui, jo preguntava una miqueta d'on et venia i m'has Mhm. dit que el teu avi era... Havia viatjat molt, sempre de petit ens havia inculcat als nets viatjar i sempre s'explicava una mica històries fantàstiques, dintre que de veritat ho magnificava tot. I ell també feia fotografia i tenia àlbums. Hi ha tants àlbums a casa, n'hi ha tants àlbums a casa, que sempre van tenir la curiositat aquesta. I, bueno, teníem dos camaretes, una Minolta i una Nikon FM, i va començar per allà, a agafar aquestes càmeres que van al pare i a l'avi, que no en deixaven gaire, perquè clar, hi ha por que no les tanquessis, i va començar per aquí, aquest hobby. Fins que vaig començar a patinar, de Joanet, i allà es va intensificar a tope. Ah, Ja que on el veiem, el Pere, era una màquina en línia. Sí, abans, ara ja no. Ara ja, amb aquesta edat ja no... Bueno, però... Bueno, Però del grupet que anàveu éreu molt bons. Bueno, va estar bé, sí, va ser una època maca. Que llavors també el que hem parlat, i això ho hem parlat fa 2 minuts, era que... Ui, vale. Tot va venir de la revista una mica americana que... Sí, quan comences a veure les primeres imatges, com patinàvem i això, doncs bueno, t'agafes aquesta curiositat de, anem a fotografiar-nos nosaltres o a gravar-nos nosaltres en càmeres de vídeo. I tota aquesta ficció va començar a encarrilar cap a alguna més professional Vale. per aquesta banda. I llavors tu t'encarregaves de fer-li fotos a tots els teus col·legues. Els col·legues, a mi mateix, anàvem fent una mica així, gravant molts vídeos, sobretot, i bueno... La pregunta, ja et publicaven o no? El què? Ja et publicaven? No. Perquè jo sé que, per exemple, un del vostre grup era molt bo. Sí, i més endavant sí que vam publicar alguna coseta. Però no, al principi no, era molt Jumanji tot. Sí. Vale, i després el que també, o sigui, el que hem parlat abans, i després ja vas fer una mica d'imatge i so. Vaig estudiar imatge i so, a partir d'allà vaig tenir una assignatura de fotografia i clar, descobrir el laboratori blanc i negre i això, Clar, o sigui, amb analògic, perquè clar, vam tenir 45 tacos de l'època d'analògic, del carret, i clar, em va flipar i va començar a encarrilar la meva vida cap a aquesta banda. o sigui, després també m'has dit que amb això te'n vas anar a treballar a Mallorca. Bueno, jo vaig fer fotografia, o a l'IDEP vaig fer imatge i so, que entrava a la part de càmera, Vale. i bueno, vaig especialitzar més carrera amb ONG, i amb el temps vaig començar a fer fotografia a l'IEF, i quan vaig acabar vaig tenir l'oportunitat d'anar a treballar a Mallorca com a càmera de televisió. O sigui, feia, però de càmera de vídeo. De vídeo, NG d'informatius, Vale. de notícies. I després allí també em vas dir que també feies... I treballàvem, clar, quan ja entres al món així, aquest món, sobretot a Mallorca en aquella època, era bastant fàcil de començar a agafar una revisteta o a publicar el diari El Mundo, que vaig publicar diverses vegades al de Mallorca, el diari El Mundo, que és el Mundo Día, crec que es deia. Mundo Día. Ara no sé com serà, suposo que serà igual. I cosetes així, anaves picant, i després tot el que és l'experiència de la fotografia al principi, que fas una mica de tot, no? El que et surti. Vas a ganivet al principi. Vas a ganivet. Clar, que això també és un clàssic, però això suposo perquè la competència, el del ganivet, perquè m'ho he trobat amb altres periodistes. Sí. Bueno, fotoperiodistes. Que vas a ganivet, a veure què pots fer, saps? Vale, llavors, quants anys estàs a Mallorca? Vaig estar 3 anys a Mallorca. Després de Mallorca vas anar a algun lloc? Vaig tornar cap aquí, Vale. en aquell moment, que era la crisi, estàvem en plena crisi, estàvem en una parella, vam tornar cap aquí, a Catalunya, i a partir d'allà va ser una mica ja més complicat, perquè ja no estava, com estàs fora d'aquest món, sí vaig començar a treballar amb agències, però mai ha sigut ja
no va ser un constant de feines com en aquell moment. Vale. Ja costa més, ja comença a costar més. Vale. I clar, ha anat al declive, perquè és com tots la majoria de fotògrafs, ens costa molt poder viure d'això ara mateix, sobretot del que és documental i premsa. Clar, que tu tires molt al documental i això també és el que fas després una miqueta a l'IFEC, no? Sí, Que t'especialitzes, per dir-ho així, en fotoperiodisme i premsa. i fotoperiodisme i premsa. Documental també i una i- mica de fotografia d'autor. Això, que és el que m'ha cridat, la fotografia d'autor. Llavors, d'aquí a fer, llavors ja fas projectes, no? Sí, dels primers projectes, com si diguéssim, quan surto d'estudiar, me'n vaig a l'Argentina, marxo uns 4 mesos, Vale. i era justament quan comença el Corralito, i ho en fem 11.000 quilòmetres a l'Argentina, ens fem tota l'Argentina Hòstia. sencera amb uns amics, amb un autobús per terra. I impressionant, a aquella època encara anàvem en pel·lícula, encara no teníem... O sigui, començava a sortir el digital, portaven 40 carrets de blanc i negre i 40 carrets de color, sobretot, i que tingués la mateixa emulsió. La mateixa emulsió. Sí, sí. Estaves perquè el blanc i negre et quedi perfecte i tot això tenies que tenir la mateixa emulsió. Vale. Doncs ja, allò la carregada que portaves cap a viatjar, amb els bosses perquè no se't fotin els carrets a l'avió, tota la Clar, història. i això ho revelaves allà? No, ho vaig revelar aquí. Vale. Però és una mica tot, com aquella època. Sí que una part, me'n recordo que, sobretot color, blanc i negre no ho vaig ni tocar, em vaig atrevir a imprimir-ho allà una mica i quan vaig veure els resultats vaig dir, espera't a Barcelona. A Barcelona. Clar, perquè abans, o sigui, clar, sí que et feien del negatiu, revelar... Tenies, els negatius sí que quedaven bé, però clar, tot el que eren còpies eren patètiques. I també em vaig donar compte que portar els negatius de viatge tan llarg podia ser una destrucció del film. Una pregunta, és una llegenda urbana que els escàners rebenten els carrets? No ho sé, no t'ho puc garantir. Perquè ara que Jo portava bosses. Les bosses de ploma aquestes. Sí. Vale. No ho sé si després, perquè després És ja que- em van passar al món digital i ja no he viatjat més en carrets. Vale. I si he viatjat, bueno, no he portat bossa. Perquè aquí ho anem preguntant a vegades i jo dic... Tu Hi ha gent que es diuen que és un mito i altra gent que diuen que no. No puc anar aquí. No me la vaig jugar. Vale. I d'Argentina què em vas treure? Vas treure alguna cosa... Sí, vaig tenir diverses fotos. Tinc una que és premiada, sobretot, de 2 nens que estan netejant un vidre d'un cotxe, que estan dins jo. I va guanyar un premi fa uns anys que era Pequeños Supervivientes, Vale. i va sortir aquesta foto. I sí, vaig veure diverses cosetes, sobretot del viatge al travel va ser bastant espectacular. Però clar, això és de 2005. De 2005. 2005. I això, ja, o sigui, ja havies estudiat i fet. Ja havia estudiat. I Ja. vas Quan dir, jo em quedo a Argentina, em surt una oportunitat per treballar allà, però em truquen aquí i em diuen que tinc una oportunitat per anar a treballar a Mallorca i llavors, clar, pesos euros, tiras euros. I és quan vaig anar a Mallorca, vaig Vale. tornar i vaig anar a viure a Mallorca. Ah, i aquí sí que m'has explicat que feies de tot. O sigui, feies... Aquí feia tot, foto, ombra orquestra, vídeo, ombra orquestra, I fèiem de tot. escriure també, No, no? escriure no, perquè tenia una companya meravellosa que es diu Josema, que no, que ho feia molt bé. Ui, per aquí diuen S. Peter. De Peter, S. Peter, el Tuco Martín, no sé si... el Tuco, el meu amic de... Mira, aquest és de Mallorca, aquest és un fotògraf impressionant de concerts, Vale. impressionant, gran amic, ha estudiat amb mi i he viscut també a Mallorca i un molt bon amic i molt bon càmera i molt bon fotògraf. Bueno, Tuco, Tuco, ¿Qué? besos. Ya te he dicho antes que te enviaba besos. igual, ¿algún secreto de Mallorca? Unos cuantos, Tuco, unos cuantos. Mejor no decirlos. Vale, llavors, aquí és també on abans hem parlat de després d'Argentina, te'n vas a Mallorca, que fas la multitasca, que dic jo, Sí. i després entres a un projecte audiovisual o de documental que graves, però que després m'expliques per la tarda. Això a Mallorca vam fer un documental, sí, que com érem neges, no, tot el dia fent notícies i clar, hòstia, que guapo això. I com érem una colla, on era el Tuco també, amb molts moments que érem una colla que sempre anàvem buscant temes. I van començar a fer unes fotos a Can Gatzà, que era un centre de desintoxicació, però que era d'un home que va muntar aquella casa i vam començar a fer com una granja i la gent es desintoxicava perquè treballava, Vale. no perquè hi hagués algú que els controlés. Sí, no. I clar, van començar a fer un vídeo, un documental sobre aquest puesto. I jo per les tardes, quan em motivava molt, vaig començar a fer fotos. I amb tot això vam publicar el documental en vídeo a diversos puestos, a Mallorca, Necesita Versió Espanyola, algunes cosetes així maques,
I el documental va quedar seleccionat finalistes, no guanyador, però finalista, que va sortir amb un llibre i exposicions a fotoperiodisme de les Illes Balears. Vale. I bueno, va tenir una petita repercussió, no gaire, perquè al Bueno, final però, tampoc... saps? Però bueno, comences a tindre unes cosetes més clares. Sí, sí. I a partir d'allà ja et dic, això és un dels primers documentals, a part de l'Argentina, més sèrio, que comença ja a tindre una mica més de O sigui, clar, vas treballant, ja entenc, llavors, diferents projectes alhora. Sí, moltes vegades. Sí, això és documentalista, no? Bueno, jo ara mateix estic fent dos documentals, més el que faig, que és la meva faceta, ara estic fent fotografia de carrer i bueno, a buscar els meus temes i vaig fent, és algo com molt propi. I ara tinc dos documentals que començo un demà i un altre la setmana que ve. I sí, vaig anar fent. Vale, clar, llavors també m'han explicat, espera, que jo no sé, me'n vaig del guió. Bueno, de projectes, clar, dius que n'has fet per tot el món, no? He fet tot el que quan he viatjat ha sigut per fer algun projecte. Hi ha algun així que diguis, que te'n recordis, que diguis, hòstia, va molar... Em va agradar molt 2018, que és més cap aquí, podria explicar-te d'abans, he treballat per nens fent documentals de nens de càncer, he fet Alzheimer, he fet diverses coses així per diferents empreses, però per, com si diguéssim, algo de viatges i coses així, el 2018 vaig estar a Indonèsia, que volia un documental sobretot de com es destruïen les selves primàries, Vale. per l'oli de palma, Sí, final, per el senyor Soreo. Sí. El senyor Soreo s'ha de destruir les selves. I bueno, vaig tenir l'oportunitat d'estar amb orangutans, vivint a la selva durant una setmana. Després vaig anar a viure una setmana i mitja amb els Mentawai, que són una tribu que viuen a Sumatra amb una illeta que es diu Siberut, Hòstia. que també s'estan expulsant i ara, en aquella època, encara estava explotat, perquè tota aquesta vida està explotat ja, però encara estava mig, ara després del Covid hi ha una massa de gent, ja ho pots veure com a Papua, que la gent arriba a Papua, que sembla que sí que ho regalin els bitllets. I en aquella època sí que era bastant bèstia veure com les tribus estaven desplaçant cap en fora de la illa, com si diguéssim, per poder agafar el territori. Vale. Ara, sobretot, les illes Mentawai s'han fet molt resorts perquè hi ha molt de surf Vale. i s'està tornant una mica algo surfero... Però surfer-ho... Surfero malament, perquè Vale, al final sí. són resorts enormes a un puesto que és super maco i la gent té una cultura espectacular. I clar, ho estan destruint. Però bueno, suposo que és l'evolució, no?, de l'home. Sí, l'evolució és l'autodestrucció, jo És sempre ho dic. saps? Ja ho cobrem per aquí. Diu, no le deis herbes dolces. No, ja tinc cervesa, ja tinc les herbes dolces i ja les tinc. Bueno, Gemma, ja saps que això quedarà... Si no et reconnectes, reconnecta't millor i si no, YouTube, Twitch, durant una setmana... Ahí està. Ahí. Vale. Com t'enteres? O sigui, com arribes a aquestes feines, tu? Bueno, som una persona molt curiosa, m'agrada llegir bastantes coses i quan m'atrapa alguna visualment, o que he vist o que he llegit, intento buscar la informació a veure com puc fer això. O sigui, tu autofinances tu o normalment... M'autofinancio jo. Molt poques coses han sigut financiades, molt poques. El documentalista pot ser que sigui que sempre s'ha d'autofinanciar? Depèn de la gent. Jo crec que hi ha gent, on podem parlar de col·lectius, sobretot, sense dir noms ara mateix, Sí. que estan funcionant superbé perquè són col·lectius i aporten un ritme força, però quan ets una persona sola, sí que hi ha gent que arriba, Vale. però no tothom arribem a tindre una constància amb el que siguin publicacions, al final. Vale. Sí, perquè llavors sí que necessites publicar, no? I t'has publicat, al final és el que et dona els calés. Vale. I clar, treballes per agències, però les agències ja sabem tot el que són, o sigui, et prometen or, però després no és així, i tu et passes el dia treballant, pugen aquelles imatges a les seves pàgines web de diferents agències, el que siguin, pot ser Corbis, pot ser Gran Angular, pot ser el que tu vulguis, i si no venen, tu no cobres un duro. Llavors, clar, tu vas O sigui, treballant, vas a... tot és així avui en dia. Hòstia. Hi haurà que no, hi haurà que estan... Pagant. Corbis tindrà algun fotògraf que estan pagats o que els garanteixen Sí, sí. que tingui aquesta publicació, que el que publicaran, però els que som mediocres, com si diguéssim, Va dir creatiu. no, amb tot el bon sentit, Sí. no passa res, però que no hem arribat millor a aquesta soltura de feina amb aquest temps, costa molt. I una pregunta, i per arribar a la soltura no pot ser tocar les tecles correctes? És sort, no? Com diuen tota la vida. Perquè al final, Sí, fotogràficament... És sort i treballar-t'ho molt, perquè la fotografia es treballa molt.
La gent pensa que és un, oh, tires fotitos, però no, la Clar, fotografia això- és molt mental, molt pròpia. Com et prepares tu un documental? Primer fas un estudi? Com... Primer faig un estudi de si m'interessa de veritat, això és el primer, perquè si no m'interessa sé que ho deixaré. Vale. Crec que ens passa a tots, que això és com un tabú de la gent de he començat i l'he deixat, i ningú ho diu. Hi ha moltes coses que comences a fer-les, et motiven molt i després et dones compte que no és el que tenies al cap o no és el que pensaves, ja està, i no passa res. És millor parar-ho i continuar amb altres coses. Però quan comences a preparar un documental, doncs sí, tens que informar molt, veure tot el que et tira de calés i veure si és viable. I a partir d'allà, després quina serà la repercussió de tot això. Vale, que clar. això és el que anava a dir, que tu ja esperes un resultat? O... No, jo no espero ja res. Vale. No, o Tot sigui, bé, però no. no, el resultat no econòmicament. Ah, no, Sí, clar, no. Depèn de la feina. Per exemple, amb això d'Indonèsia, jo tinc una feina feta, però m'encantaria poder tornar i tornar i tornar, perquè al final la fotografia, sobretot en temes documentals o de reportatge, com més temps tinguis, més estiguis allà, més feina, sobretot amb la gent, més confiança, arribaràs a alguna millor. Vale. Perquè a vegades pots estar a un puesto i no tirar ni una foto en 3 dies. Perquè no t'aporta res? No, perquè no t'aporti res, perquè a vegades no cal, no? Vale. Comença a tirar fotos, vinga, com si fos un mono, saps? Una persona. Sí. Tens que començar a relacionar-te i que agafi una comoditat a aquelles persones, perquè les primeres fotos sempre són patètiques. És normal. Sí, que, bueno, sentir-te més de la tribu, no? Per dir-ho així. Sí, per dir alguna cosa, però pot passar aquí al costat amb la senyora Pepita, que li vols fer fotos a la senyora Pepita, les primeres fotos seran dolentes perquè el primer que farà és posar. Sí. Riure, posar... normal, perquè ho fem tots, al final. Això parlàvem amb el Gavi, que va venir també, no sé si està per aquí, que era una mica amb el Rockabilis, que jo li deia, clar, quan... que m'ha de comentar que molta gent tira el fotògraf i al final es pot sentir com un mono de fira. Sí, i tant. Jo, mira, el Rockabilis és una cosa que m'encanta d'aquest Sí, he poble. vist una que pot ser que després la veurem, una foto que estan surfejant per allà a sobre. Sí, hi ha unes quantes, això és de l'últim que ha hagut, Vale. però porto fotografiant-ho potser 10 anys o més. Vale. Tinc fotografies i fotografies quan ho feien a l'Antic Hotel, que per mi era una meravella aquella festa, i tinc molta cosa. Molta cosa, que és un tema a sobre que m'agradaria encara més ampliar, que parlo molt tallant rockabilly perquè tinc amics i llavors he pogut indagar i fotografiar encara més. I és un tema molt maco que tenim al poble, la veritat. Bueno, és una cultura... Diferent, és molt estètica, els colors, que jo tiro en blanc i negre, però els colors i els contrastos que té, la roba, tota la Pregunta, aquesta. ara que aprofito ja, tires en blanc i negre però tires amb carret? No, ara tiro en digital En tot. digital tot. Tot digital, perquè no... Bueno, l'economia és molt car. M'agradaria fer projectes amb 6x6. Se m'escapa de les mans moltes vegades i tot el que dispara un 6x6 a vegades queden els carrets una mica com abandonats, perquè clar, tinc escanejant, no sé què. I clar, si ho vols fer bé... Clar, revelar, tu ho reveles tu o portes? Ara mateix ho portaria. Crea, sí. Ara mateix ho porto perquè et torno a repetir, si vols comprar líquids i fer-ho tu, Bueno, també no, et surt un cost de l'hòstia. Si comences a... Dic, vaig a fer fotografia analògica, sí que muntaria estudi, que en tinc a casa, podria muntar-ho, podria fer-ho tot. Però és que no quan mires el que et surt a compte, dius, és que no em surt a compte de res. Sí, perquè ha pujat molt, és com l'or. Jo li dic, Sí, és com l'or. jo li dic aquí quan ven a buscar carrets, li dic, esto es inversión de futuro. I el que em sembla molt fort, que mira, és una dada bastant curiosa, que el mini DV, per exemple, en vídeo, està tirat de preu. Sí, perquè no I, per exemple, està tornant ara molt el que són càmeres de mini DV perquè et dona una qualitat i una textureta que també passa com amb l'analògic, que és divertit. No tanta perfecció del 4K, los 20K, bueno, 20K. Bueno, i aquella nitidesa extrema de... Sí, a mi, per exemple, no soc una persona que m'interessi tot això. Vale. La qualitat extrema entenc que és una passada, però ara mateix no m'importa res tot això. Vale, llavors, que això ho hem parlat abans, el primer documental que vas estar content era o orgullós, o que diguessis, això ja ha començat a tenir caralluts com per... Jo crec que al final és com quan fas una feina, al final i l'acabes i està tot... La feina té la seva història, saps? També per les connexions que fas. Pot ser el documental que vaig fer a Can Gatzà, vaig connectar amb la gent i va ser molt maco. Després el que repercutís, per mi... No, jo et dic com a tu personal. No, per això dic que era algú exterior. Interiorment sempre és una mica el que et quedes amb la gent. Un tema molt trist, però fotògraf d'Alzheimer, jo tinc una cosa molt curiosa de tornar cada dia a fer una foto amb un avi i a l'avi al final
pensava que era el tio que li arreglava la tele, però se'n recordava de mi. De I veure això és cada dia. supermaco. Sí. Inclús les infermeres em deien, és que és increïble que el tio, no sap qui ets, em diu, el de la tele. He pensat tot el dia que li arreglés la tele, i la vaig arreglar la tele un dia i el tio ja se'n recordava de mi. I això és molt maco. Llavors, clar, aquestes cosetes, és el que et dic, els documentals quan ja comences, el que t'implica és la gent al final, no és res més que això. Vale, clar, jo et deia en el sentit de dir com a tu, com d'haver estudiat, d'haver fet i dir, hòstia, ara estic preparat per poder desenvolupar Una història. una història. Que diguessis, aquest va ser el punt que em vaig donar compte que era capaç ja de... Jo crec que ja a l'escola ja Ja. vaig començar a veure que el que m'agradava era més estar al carrer i viure les coses, perquè al final una persona que fa documental o reportatge perquè vols viure les coses, no perquè si soc superguai artista, no, perquè ho vols viure al final. I clar, un fotògraf, la gent pensa, oh, és que esta foto l'has hecho tu, clar, és que m'he anat allà per fer la foto, no... Bueno, i m'he estat 3 dies esperant... O esperant, o m'he passat un mes que he anat, no he fet una foto fins que les he fet. I això és així, amb aquest aspecte. Clar, i això és el que diem, que llavors financerament molts cops és inviable. És inviable, és el que parlem, perquè tu potser publiques i teus per dir alguna cosa, he guanyat 500 euros, però quant has gastat? Si has estat un mes i pico currant com un boig. Sí. Això és el que té una mica de fotografia avui en dia, si no és que estiguis molt ben posicionat. Clar, llavors sí, ara, perquè ho sapigueu, estàs fent de cuiner. Jo ara soc cuiner, sí. Això també, per una part, jo sempre... Això ja és opinió meva, A vegades, com quan vivia a Andorra i deia, treballava de carnisser, però no volia treballar a pistes perquè volia disfrutar de la muntanya. La muntanya. Doncs poder és una mica, no? Treballar una miqueta per poder disfrutar o no tenir l'exigència, o no. Jo, la cuinària em veu una mica com una mica locura, saps? Jo arribo aquí amb un temps, una sèrie de coses, i acabo aquí al poble, i bueno, com després de passar una situació difícil, no hi havia feina. Jo estava d'autònom i vaig tenir que parar perquè vaig tenir un problema de salut bastant greu, i a partir d'allà què faig? És que estic al poble, estava com, què faig? Tenia una amica, tenia un bar, i vaig dir, hòstia, vull ser cambrer. I em va dir, cambrer tu? Vaig dir, provem-ho. I vaig començar, em va motivar i vinga, vaig començar a fer això. De cambrer vaig passar a cuiner, imagina't, sense tenir ni idea. Sí, a casa m'agradava molt cuinar, però a nivell professional no. I he acabat tenint xiringuitos, food trucks, portem un restaurant, porto una comida al restaurant amb un amic, i superbé. No em puc queixar, tinc feina al poble, al costat de casa, sí que m'agradaria fer el meu, però em porta una locura mental anar a Barcelona, el que parlem, també com van els trens, totes les històries que no... Que sabrem parlar de que Rodalies té la culpa que tu ara no estiguis fent fotografia, poder també. No ho crec. No, perquè he estat diversos anys fent coses, no només he fet de cuiner. He fet cuiner, després he estat 3 anys una altra vegada autònom com a fotògraf, fins aquí d'hostaleria vaig posar una altra vegada de fotògraf, va anar molt bé al principi, però després amb el Covid, el no sé què, el no sé quantos, vaig dir, para i vámonos. I vaig tornar una mica a estar al poble i una miqueta una estabilitat mental, sobretot. Una estabilitat, que va bé, però el que em vinc a referir que molts que no tenim feina també és per on estem. Perquè si estiguéssim a Barcelona... Jo conec molta gent de Barcelona que no està treballant tampoc. I són molt bons fotògrafs. I no té per què. Torno a debatir, també és una feina que tu tens que lluitar molt. Està molt a sobre. Molt a sobre. Si vols dedicar-te a... Suposo que haurà programes que no, Però en moda, per exemple, hi ha molta feina avui en dia. A Barcelona. El sou ja serà una altra història, però si vols treballar com una empresa fent producte, moda, pots treballar-hi. I si ets autònom i a fer-ho, també, en moda hi ha molta feina i en producte hi ha feina. Bueno, tu l'últim que em deies, el que últim has fet és arquitectura, no? Bueno, els últims temps, com a autònom això, feia fotografia d'interiors i arquitectura per diferents agències, com Airbnb i coses d'aquestes, i per algunes empreses més selectes, com si diguéssim. Però clar, tornem a debatir, quan hi ha molta feina, en fotografia et guanyes molt. En fotografia i arquitectura jo he treballat i he guanyat força bé, ha estat molt bé. Però clar, quan venen les baixades d'èpoques, no pots mantenir, llavors t'has intercalant. Sí, tens que fer. Et tornes una mica boig al final, però acabes decidint, jo he acabat decidint que la fotografia la faig perquè jo vull, si surt alguna cosa que a mi m'interessa ho faré i si no, no. Ara ja ens anem una miqueta i
el que t'inspira, o sigui, hem parlat del projecte que... I és què t'inspira, o sigui, què t'inspira ara o què t'agradaria fer si poguessis fer? Si pogués fer, o sigui, lliurement. Sí. Hi ha molts temes que m'agradaria fotografiar els cowboys mexicans, crec que és una passada. M'agradaria anar a Etiòpia a veure les esglésies aquestes que són com creus, que estan sota terra. Jo un temps vaig estar fent religió a la Índia, això, m'interessava molt. I llavors crec que aquests temes sempre m'han agradat. Les religioses, soc superateo, però... bueno, però sempre tinc molta curiositat i crec que l'humà arriba a un punt vibrant amb aquestes coses. La gent quan ho veus és algú bastant espectacular. És bastant curiós i bastant espectacular. Vale, pues... Si molts projectes si pogués, bueno. Pues anem a veure una miqueta, anem a passar una miqueta al seu Instagram. Sí, perquè la web ara està capada. Anem cap aquí i... aquí. Però fem així. I així anem veient una miqueta la feina d'això i ja el que és... Clar, jo he vist fotos que he flipat molt en quant a energia, o sigui, de la foto en si. Que dius... Que ja comencem com l'altre... Ara. No? Ara sí. Hop. Jo... Ara sí. Veus això, per exemple? La primera és Nepal, això és la Chitwan, que són la selva de Mowgli, del llibre de la selva. Ah, però a l'elefant. L'elefant, sí. I aquest? Això és els carnavals de Luzón, que es fan aquí a Costa de Madrid, a Guadalajara. Això es van l'any passat i és espectacular, de veritat. Val molt la pena. És un poblet molt petit, la gent és maquíssima i l'estètica i tot és molt guapo. És una festa pagana, també sempre m'interessa d'aquests temes. I bueno, vas fotografiant, ja et dic. Vaig entrar d'això, vaig localitzar-los, vaig demanar un passe i me'l van donar i vaig poder fotografiar-los bastant lliurement. O sigui, tenia passe i tot. Vaig poder parlar amb ells abans de l'organització i molt amables ens van donar. Això és a la Índia, a Varanasi. Aquesta imatge, per exemple, té una força... Sí, el pobret aquest no crec que és molt, és un sado que estava allà a l'orilla del Ganges i jo crec que, bueno, se'n van a morir allà. Però el tio sí, tenia una mirada forta. Això són fotografies de carrer. Vale. Carrer, tens algun predilecte per anar a fer foto de carrer o no? Un predilecte. Algun lloc que diguis, hòstia, em mola molt Barna... M'agrada molt Barna, sobretot el quilòmetre de Passeig de Gràcia. Crec que és molt interessant perquè és com la milla verde de Barcelona, no? I és com molt curiós perquè si et comences a fer quilòmetre cap amunt, quilòmetre cap avall, perquè és un quilòmetre, al final de plaça Catalunya fins a dalt, quilòmetre. Sí, és un quilòmetre, crec. Pots trobar moltes coses. I ara estic fent un projecte d'això, que és un quilòmetre. Que oliva, vale. Que porto 4 anys fent fotos d'allà. Això és de les manifestacions de Palestina, bueno. Això són rocabilis. Aquesta és la que deies, no? Sí. Vale. Sempre m'agrada més disparar en blanc i negre que colors, em sento més segur. I dispara sempre blanc i negre directe? Des de càmera? Sí, quan disparo blanc i negre sempre disparo directe. Bueno, faig un JPG i faig un RAW sempre. El RAW, vulguis o no, després el tindràs en color i el tindràs que editar. Però sí que faig sempre disparar en blanc i negre i sempre tinc un JPG de referència. I quin és el teu objectiu, o sigui, objectiu així preferit com per anar... Jo quasi sempre són 35, sempre... Perquè pel final documentalista street podem dir que més o menys, no? Porto òptiques fixes, no m'agraden els zooms. Vale. Sí que tinc 200 o coses d'aquestes, però no els utilitzo, la veritat. I utilitzo sempre des d'un 28, 35, 50 i 80. Això són les meves mides perfectes. I al dia a dia, com porto una Fuji, és un 23, però és un 35. Fuji forever, Jo soc... Bueno, és una càmera que funciona molt bé, la veritat. I és discreta, és una bona càmera. Quina portes? La XT, que és de 16, és antiga, però és que va molt bé. La Gulador... És la 3 o per ahí, la 3 o per ahí, 3 o 4, 3 o 4 ja. Però bueno, és una càmera que funciona molt bé, aquestes estan fetes amb aquesta.
Jo porto Fuji, que la faig servir més per vídeo. No, jo per treballar tinc Nikon, Nikon. però tinc una Nikon 810, o sigui que és antiga també. No... Però és full frame, no? És una full frame. No que això... I jo treballo millor amb DSLRs que amb... Amb mirrorless. Sí, ara mateix sí, no m'acaben encara d'agradar la seva qualitat. Bueno, com dic jo, el digital, que es nota molt. És molt digital per mi. No em passa amb la... Suposo que venim de la vieja escuela i ens passa això una mica. I jo per estar ficant-li després grano, no sé què, ho trobo una mica... Afegint lo que... Afegir, crec que no cal. Això és Luzón. Això són d'aquí, del poble. Aquest noi és un pare, un nen, que ell entrena el pare, és entrenador del boxing de Segur. Vale. És un tio que boxeja de puta mare, amic meu. I té el nen que comença a fer boxa. I bueno, aquesta és la seva primera batalla, com si diguéssim. Vaig estar fent-li fotos l'any passat i tinc un fotimer, aquí hi ha 3, però bueno, hi ha una cosa bastant xula d'entrenament, també de la vida del xaval, no? Bastant xulo, la veritat. I sobre superbones persones i supermacos. Ja estic una mica així amb els esports aquests, m'estan sortint coses així. Com vols dir? Com et dic, vale. A partir d'aquest ara faré un documental sobre una noia, començo demà, que és campiona d'Espanya i de Catalunya de taekwondo, vale. I començant demà a veure com comença i... Però ja així parlo una mica d'aquest xabró. Què t'emportes? Quan tu te'n vas dius, què m'emporto? Què t'emportes? Tota la gamma que portes? Portaré, Sí. no, segurament per això portaré el 35, Sí? el 50 i el 80, ja està. Si hi ha una competició i necessito alguna més llarg, doncs portaré un 70-200, però no m'interessa perquè ja m'aplana molt la imatge i no sóc una persona que m'agradi aplanar les imatges, m'agrada més el volum. M'agrada més les escenes, no sóc tant de... Mira, que si les veiem bé, ara sí. El Marroc. El Marroc deu de donar molt de joc, no? Per estar aquí al costat. És un lloc que és maco, la gent és molt amable. Jo he viatjat molt al Marroc, me'l conec sencer. És econòmic. I sí, és molt més especial amb imatges com fotògraf, sí, i com a vida, perquè és econòmic, antic, pots fer moltes coses. Jo sempre recomano anar-hi, de veritat. El Martín... Sí, això és Recabilis també. Ja et dic, si baixes una mica més podràs trobar alguna més antic. Et dic que porto una època que no tiro tant... Puc ensenyar una mica més. Què t'interessa ensenyar? Jo estic aquí... Baixa. Si vols veure una mica més, mira, això és Ucrània, això que has dit, això vam anar, quan va començar la guerra d'Ucrània, vaig anar a la frontera amb una amiga. A color? Sí, a color. Que és periodista i em va dir si volia anar per fer unes publicacions a València, ella fa vídeo, ella és redactora, però em va dir si volia fer vídeo i vaig aprofitar també fer foto i va sortir a unes publicacions a València. I és a la frontera entre Ucrània i Polònia, quan va començar tot. Són els nanos quan els ficaven tots a l'autobús, quan passaven, tan típiques, perquè és el que en aquell moment és el que podies fer. Bueno, que és quan, suposo que feien, els traslladaven o... Bueno, sí, els portaven de la frontera, els portaven a Cracòvia, que estaven als grans centres per ficar la gent i... Perquè, clar, les fronteres estaven ple de gimnasos, ple de gent i hi havia també com es diu això? Un supermercat que el tenies també estava. Allà dins i era inclús insalubre perquè hi havia malalties per tot. I època després del Covid, imagina't. Era una locura. Això és tot allà, no? Sí, això és frontera. Jo volia entrar cap a dins, però en aquell moment era molt complicat. Vam intentar entrar, vam tenir problemes serios i vam decidir que millor no entrar a Ucrània. A part, acabant de fotre un bombazo a Lviv i ens van decidir que era millor que ens quedéssim allà. Jo tinc un amic que no sé conèixer, el Felipe Passola. No. És fotoperiodista també. I aquest va estar a l'inici del Donbass. Al Donbass al principi. Quan les manifestacions i les... I a les trinxeres. Les trinxeres al principi. La gent que marxava era molt curiós perquè les mascotes, com la gent marxava hasta amb periquitos, saps? Era molt maco, perquè al final era... La família. La família. Això és el mateix, aquí a Barcelona,
infestacions primeres. L'únic que vam fer així de... Que et pujo una mica la càmera, que la tens, que t'està atropellant el cap. Nosaltres el que vam fer van ser les fotos dels documents, quan venien. La foto de DNI, que li demanaven. Vam anar aquí a l'Albert, que en venien un munt. No sé si ho sabies. Sí. Bueno, jo vaig, quan vaig fer aquest projecte, amb l'Angie, d'Esquerra Republicana, Sí, sí. em va ajudar molt ella. Vale. I vaig fer una conferència aquí al poble, parlant sobre com vam arribar, i la veritat que superbé, em van tractar superbé. Angie també és una bona amiga de fa anys. Angie, sí, ara li feia vídeos a l'Òscar. Ah, I a vegades surten d'allí, és un xiste. Això és d'allà, també. quina? Aquesta? Aquesta. No, aquesta ha sigut refita, és un gos d'un amic meu. Vale. Espera, anem... Sí, va ser una mica, perquè ja et dic, ja... Mira, si vols de Ken, mira, aquí tens això, mira, si piques aquesta, mira, la baix. Aquesta? La que surt el nen. Aquesta. Molt bé, sí. Això és Kènia, això vam anar a un orfenat, i és un noi d'aquí de Segur, que té una ONG que és Unions de Kènia, que van començar al barri de Bombolulu, que és un dels més pobres que hi ha a Mombasa. Van anar i van veure que és el que havia problemàtica amb els nens i vam fer un orfenat. I bueno, ella em va dir si volíem anar a treballar allà, i bueno, me'n vaig anar cap allà amb ell i vam fer una sèrie de documentals i coses, i bueno, vam començar, això és època abans del Covid, jo vaig tenir que tornar perquè el Covid ja ens tocava quasi, i vam tornar i bueno, vam poder treure amb els calendaris calés, ara crec que eren 50 o 60 nens, ara van 250 i no sé si mengen 300 del barri, perquè han muntat escola també. Una part va ser petita de fotografia, ells tenen molta gent que els ajuda i és una meravella de puesto, jo us ho recomano. Si la gent vol anar-hi, són molt macos i tot el que es fa arriba, que és el més important. Es fa? El que facin arriba ja. Vale. I això és molt important. Mira, no sé quina foto diu el Raül que està molt content perquè li encanta i li va regalar a tu. Era aquesta? Potser, no ho sé. Raül, quina és? Quina és, Raül, va. Doncs anem cap aquí. Mentre pensa el Raül. Vale, llavors, mentre anem mirant, veig que, clar, al final, tu tot el que fas és llum natural. Sí, que tiro algunes coses en flash. Mira, faig un projecte que aquí a Cunit amb les carrosses, que aniré en flash. I m'han deixat un passe i també aniré a full amb flash extern. Fas carrossa carnaval? Bueno, vaig a fer fotos amb una de les carrosses, sí. Vale. És un amics i m'han dit, pots vindre? I jo, com tenia el meu plan, ja vaig dir sí. Clar, això, que tornem a lo d'abans, tu, que això també ho parlàvem molt amb l'Andreu, que és molt de fotoreflexió. Té que veure, com es diu allò? No, Andreu, és que és una màquina. Una reflexió, no?, darrere de cada... reflexió, un concepte. Sí. Clar, tu ja vas a fer les fotos de carnaval amb un concepte teu. Sí, intento tindre-ho pensat abans, perquè si no, no... Anar a lo boig no porta res. Si no, com dic jo, fas fotos. Sí, però bueno... Fa fotos en el sentit que no tenen... Si vull anar a fer un event, puc anar a fer fotos de carnaval i faré les fotos normals i tot bé. Però bueno, ja tinc un concepte, que hi ha coses que m'agraden amb el flash, poder potenciar la llum on tu vulguis, extern. Ja em provaré aquesta tècnica, que l'he fet diverses vegades i tinc diverses coses curioses i vull tirar-lo per aquí, en aquest cas. La gent ens agradava l'altre dia, parlàvem amb Flash Extern, el rotllo de l'època nostra, de flashazo i... Flashazo, todo. Tots blancs, allà. Com si sortissis a Apolo a les 6 del matí. Bueno, deixa'm estar. Deixa'm estar. Això és tot de l'orfenat, també. Tot això no hi ha posat. És una feina de treballar molt amb ells. I agafar confiança. Agafar confiança. I jo, clar, podies agafar dos temes, o anar per la tristor total, però clar, jo amb els nens em vaig fer molt amic, sobretot amb els grans, que se m'ha acompanyat a buscar aigua i tot amb ells. I quant de temps t'hi passes allà, per exemple? Aquí em vaig passar un mes i alguna cosa, potser. I, per exemple, a Indonèsia em vaig passar 3 mesos, a l'Argentina 3 mesos, o quasi 4.
Així, depèn també el temps que tinguis, si et disponguis, si pots tornar, si no pots tornar, quantes vegades tornes, clar, O depèn. sigui, clar, el resultat influeix en el temps que estàs allà o no? Sí, perquè potser aquí la primera setmana no vaig tenir una foto, o les que tinc no les conto. I tot ve a partir de fer-me amb ells, Sí, d'estar el dia a dia amb ells. de dia a dia amb ells, Per tant. i més quan els cuides, perquè al final tu vas allà i no és anar a fer fotos, acabes rentant les dents, fent el dinar, que no Sí. pots fer el dinar perquè els homes no et deixen cuinar, jo vaig acabar cuinant amb les dones, vinga, m'encantava, i era molt xulo. Llavors, és el que et dic, arribes amb un temps. No? Vale. Aprens això, jo crec, perquè al principi sí que arribes als puestos allà, com penses que és com superimportant que facis fotos, i no, és millor tindre un temps. Clar, quant més temps tinguis, més treus, més podràs seleccionar, perquè és el que parlem. D'un dia, quantes fotos bones trauràs? D'un dia bo. D'un dia bo, quantes fotos trauràs? Sí, trauràs fotos, però sempre el dia següent pot ser més bo. Sempre, o pot ser dolent. Per mi sempre, contra més temps tinguis, molt millor. Treballes molt més tranquil. Per mi. I tu creus que hi ha un temps mínim? No. No. Fotografia, no. No, un temps mínim per treure algun resultat que dius, no, jo crec que en fotografia no, pot ser un resultat per exigències, pot ser un resultat ràpid perquè tens aquest temps i ja està, però si ho fas un projecte per tu, personal, pots estar anys, perquè tot va incrementant i també és guai, no?, quan passa el temps i canvia una mica tot. Bueno, a veure, sí. Va com començar a modellar, mira, el Sebastián, com es diu, el Gervasio Sánchez, és un tio que sempre ha treballat. Ara la seva feina no, és un tio que sempre ha treballat amb molt de temps. I hi ha gent que avui en dia que treballa igual, per molt de temps. Poden anar publicant o poden fer com petits... Sí, com els segments, però després el treball final és enorme. Això, el que he vist, que aquí algun cop ja ho he dit, espera que diu, sí, la del nen, amb les mans a la cara, suposo la primera. Doncs el que vaig veure jo va ser, així una mica, va ser el cameraman, no sé si l'has vist, el documental. No, que és l'únic periodista que podia pujar amb el Fidel. Ah, sí, clar, sí, vale. I que va estar durant 20 anys i va gravar la decadència. De tot el... Sí, clar, el que vull dir, que és temps tot. És temps i clar, i flipes perquè al final sí que veus el resultat, però un any per exemple, no t'aportaria res. No, no és el mateix poder anar a un puesto que, per exemple, vas a aquests nens, ara aquests nens ja han passat 5 anys. Clar, que ja són més grans, són més adults. Més grans, són més adults, llavors clar, tornar ja per mi, i tornaria en un moment donat, m'agrada per això, per veure l'evolució que ha passat també. A part del que sigui amb l'ONG. Però les meves fotos a part, hòstia, han crescut, molts d'ells estan anant, els que estaven amb mi estan anant a la uni, ja viuen a pisos, potser de Mombasa o de Nairobi. Clar, és curiós veure l'evolució d'aquesta gent que sobre aquests nens de no tindre res, la majoria acaben amb estudis, acaben amb coses molt curioses que dius, hòstia, que passada, saps? Quan ells dones una oportunitat a aquest tipus de gent, agafar-la i l'agafen. També perquè els que tenen allà per ells són gent maquíssima i els inculquen que tenen que fer alguna cosa a la vida. Això fa molt, que és al final el que et rodeja. I tant. El que et rodeja et fa pujar. Sí, a part, dintre del dolent, si tens la gent que t'estima, que t'ajuda, que t'aconsella... Sí, clar, és molt millor. Mira, doncs... Quin era l'altre que també hem parlat, que m'has dit que no es pot mostrar, però el que hi ha... Bueno, vam treballar, això fa poc, fa 2 o 3 anys, vaig treballar amb la Fundació Puigverd. Això es pot buscar o no? No ho tinc. No he buscat i no estava, no hi havia res. No, ara mateix no. Que ho hem parlat... Espera, que fico l'altra càmera. Diu, ho hem parlat i no ho podia mostrar i dèiem si estava allà, però tampoc No, he buscat, però no he trobat res, però bueno, vaig fer un documental a Puigverd d'una noia ucraniana que va arribar aquí amb un problema renal brutal i bueno, em van trucar si volia fer el seguiment d'aquesta nena perquè tenia 22 anys, 23 anys, havia tingut un nen i bueno, col·lapse renal brutal. I em truquen per anar a fer un seguiment d'aquesta noia i vaig començar al principi a anar a diàlisi amb ella, tot el dia amb ella i amb la seva parella, que tenen un nen, i fotografien-ho tot. De cop la mare li diuen que és compatible, llavors fan l'operació, vaig estar a l'operació, com li troben el ronyó, com li implanten a l'altre, tot el procés, i després el post també. Vam fer tot el que era la recuperació. Quan va ser el total en temps? 2 mesos, sí. I llavors la pregunta és, tu vas allí i estàs allí amb ells i... Sí.
Un mes? Et marques unes hores als dies, perquè clar, no estàs 24 hores, també tens que fer, jo, en aquell moment feia altres feines, Sí, i no podia però estar que- tot el dia fent això, Però clar, que dius que tu vas però allà... clar, necessites un continu, no? Et marques a la setmana 3-4 dies, que tens que estar mínim 5 hores amb aquestes persones, facin el que facin. Potser hi ha Vale. dies que són més emocionants fotogràficament, perquè Sí, sí, per la sí. vida no, però que va a diàlisis, que després té que fer una recuperació, que Sí, que és més que estètic pots tot. treure alguna cosa, sí. I hi ha dies que estava a casa al llit o estava a casa amb el nen cuinant o no sé què, però bueno, tot el temps aquest que podies anar tenint de cada moment una foto o fent una allà. imatge, doncs vas construint el que tu vols, El relat, no? vas fent un relat. Molt bé. Però clar, totes aquestes coses venen signades. Tu quan treballes per Clar, o empreses sigui, d'aquestes, això ho fas per algú. clar, ho fas per empreses. O sigui, Vale. a mi em tocava Puigverd i per poder fer aquestes fotos jo tinc que signar Ah. papers conforme aquesta dona té els seus drets d'imatge, etc. I clar, Vale, no ho pots mostrar. vale. Et paguen i paguen molt bé perquè I la finalitat és... Ah, vale, llavors és algú... Sí, que són feines, i et feines paguen tot pagades, això, vale. no? Et paguen bé i molts projectes d'aquest estil, no només en la Puigverd, amb més gent, ho Llavors, faci i ells quina funciona. utilitat li donen a aquestes? Doncs després tenen coses per coses seves de redes socials o revistes interiors de la mateixa de medicina. de medicina Sí. Vale. i també exposicions que van fer alguna coseta amb les imatges. I han fet amb les teves imatges? Sí, han fet diverses coses. Amb les Amb les fotos, sí. Hòstia, molt bé. Volíem fer una exposició molt gran allà, al final no es va fer perquè amb el del Covid i tota la mandanga, tota aquesta època que estàvem, que no podies entrar, que si et vacunaven, que si no sé què, i llavors sempre hi havia coses que es podien fer, però després volien agrupar gent, deien que no, llavors no es feien exposicions o coses així. Llavors sí que s'han fet cosetes, però I llavors, tu ara, clar, jo no ho havia pensat, exposicions i això, què has fet? he fet unes quantes, però ara fa temps que no faig això. I també- Concursos sí, molts. Concursos? I he guanyat algunes coses. Vale. bastant I guais. llavors amb la finalitat del concurs, que és visibilitat Bueno, o és visibilitat, al econòmic? final, no, visibilitat, perquè econòmic és igual, si et surts un primer premi, sí, doncs que guai, guanyes el primer premi. Però si quedes finalista o quedes com es diu això, com col·laborador, no em surt ara, no, que quedes finalista, Vale, dels concursos, al final, vale. pues, bueno, va sortint exposicions que vagin fent Vale. o publicacions que feien ells, bueno, repercussió al final, no? Vale, repercussió. De que vegi la teva imatge a molta més gent. Vale. I després també, les xerrades, has dit que feies xerrades? Havia o que fet, també, havia fet, però De ara fotografia, no, o de documental? No, o de... fotografia. I també amb allò he fet unes quantes classes com a mestre amb nens analògic o coses així, però no he fet poquetes coses amb això. Molt bé. Jo et veia apretant. Apreta. Lo de Vilanova, allò es pot dir o no? Bueno, no perquè no estem encara... Sí, Jo per això no dic res, Volíem muntar una escola entre unes persones, però està complicant molt. Vale. Està complicant molt perquè tampoc sabem la repercussió que tindrem. Podem intentar-ho ara, volem intentar-ho en un local d'un amic, Vale. que té diverses sales i volíem provar-ho, però estem encara com a veure què. Però s'està coent. Sí, però clar, és el que et dic, tampoc sabem el mercat que hi ha a Vilanova, doncs volem veure una miqueta, ho faig un altre noi, a veure què... Bueno, com però sortiria. també està ben connectat Vilanova al final. Sí, tant, i tant. I clar, al final dius, si pogués fer alguna així, d'ensenyar a gent, encara que sigui iniciació al principi, o sigui, ja pogués fer cursos més especialitzats, doncs seria Sí, que és anar picant pedra i és el que parlem, aquí no hi ha res, en tota la nostra comarca no tenim res. En fotografia abans sí que havia aquí l'Enfoca't, que em feia No, encara està. Encara està? No sé. Sí. No ho sabia. Perdó, gent. Dius, Mira, Astroterrat. Ni cas un nena, per fi us trobo, i jo buscant per fotoquís. Hòstia, Astroterrat, qui collons ets? No seràs el Carles Uriarte? Si és el Carles Uriarte, és una màquina de l'astrofotografia. Mira, Però màquina, jo flipo quan fan coses d'aquestes. Sí, jo també. Però va modificar la càmera, i tota la història. Sí, bueno, és un món, això. Bueno, clar, jo el conec dels castells, però clar, llavors vaig flipar perquè el seu en si foto no era allò, era astrofotografia, que no l'havia vist mai jo. O sigui, no havia vist la foto de col·legues. Jo havia vist de col·legues, això no ho he provat mai, m'encantaria veure-ho. O sigui, que si algun dia, si vols, podem quedar... Fa directe de YouTube. M'agradaria veure-ho, però no és una cosa que hagi fet. Alguna foto sí que has tirat, que et surten al Via Làctea en què estàs flipant, saps? Però... No, doncs ell ja després te passaré i té el canal i és, bueno, es coneix. Sí, jo crec que amb ell l'he vist a l'Instagram, però sí que he vist que eren castells.
No, Sí. no havia vist, no sé si ha vist Pues té més. la compte de... Ja ho miraré, Vale. ja ho miraré segur. Ah, no. Extraterrat, si Salut. ja contesta, ja ens veurem. Vale. Bueno, anem a veure. Estudi exteriors. Exteriors. Diu llum natural, exteriors. Llavors, el de la fotografia analògica o digital, ara m'estic mirant una mica la xuleta i he vist, ja em resol que digital. Sí, perquè, digital, o sigui, perquè però avui tu en dia... al fons et molaria fer un carret amb analògic. Sobretot 6x6. Mig format Una m'agradaria mica, molt al perquè final- m'agrada molt el format que et dona, la textureta que té, tot m'agrada molt. 6x6. Però clar, és que és supercar. Bueno, clar, estem parlant que quan val un carret de 6x6? Aquí, per exemple, No ho sé ara, però molta pasta. sí, el Llavors un Portra, 35 un val Portra 30. valdrà, no ho sé, però 20 i pico d'euros, sí, val. Sí, perquè I segur que em quedo curt. els baratos són 9, 10, 11 pavos. Ja et dic, i sí, pots comprar potser un carret per 7 euros, però no és la mateixa emulsió, No, llavors que tot. no serà igual, amb els contrastos no serà igual. Saps Clar, que que no? això, mira, això és el que poder els mola a la canalla. Que... Bueno, és que jo crec que la fotografia, el maco era abans, amb aquest aspecte, eh? No critico el digital perquè a mi m'encanta i al final dona una facilitat en poder treballar més i amb volums més ràpids i està molt bé. La veritat, no em nego de, no, digital, mierda, no. Però sí que la fotografia de l'Unmaco, quan jo vaig començar a fotografiar l'Unmaco, era primer no saber el que estàs fent, era meravellós. Perquè no tenia moltes preocupacions mentals, sobretot a l'equip. Avui en dia competeixes amb gent que tengo 20Ks, quan al final faran el mateix. Parlem de foto, no parlo de vídeo, saps? Però tot em sembla que sigui tot el mateix, per mi no és el mateix. Doncs clar, a l'analògic no hi havia això. Tothom era igual, al final. Amb òptiques no, perquè si és una millor òptica o no, sempre això ho sabem, no? Que la càmera és un trasto al final i millor tindrà millors òptiques que no un superpepino de la càmera. Sí, això és un consell, apunteu, eh? Òptiques, important. Sí, i els píxels no són tan importants tampoc al final, si no és que facis publicitat o coses així. Sí. Per exemple, fotografia, fíjate, he fet molta de cine, Vale. amb el Carles Lázaro, per exemple, vam estar a Marató de TV3, que hi ha alguna foto per allà. Em sona molt Carlos Lázaro. Sí, és d'aquí de Segur. És el que va fer, és el segon director de la Societat de la Nieve. Sí? Molt amic meu. És d'aquí. Algú va parlar, saps que algú va parlar? Sí, doncs mira, jo te'l presento ràpid. No, ja sí que molt maco. Però no sé què parlant amb un col·lega em deia que era de per aquí. Sí, és el veí meu. Ens coneixem fa molt de temps, he fet moltes coses amb Fotofica. Per què et deia això? Pel carret. Pel carret. I clar, ells sí que poden agafar i dir-te, hòstia, pagar amb carrets, i llavors sí que poden, però avui en dia, o sigui, és que està el carret, és molt complicat poder tirar per aquí. Molt complicat. Tot és digital, digital, al final. Això, el que jo me n'he anat, perquè ara... Ens hem pirat, no? Era per la canalla, que els hi pots molar, perquè els hi recorda molt a Instagram, els filtros... Bueno, els filtros, la qualitat que et dona, és el que parlàvem abans de les mini-DV dels vídeos. Què està fent els skaters avui en dia? Gravant molt amb mini-DV per la qualitat, la textureta, que no sigui tan perfecta, perquè avui portem una obsessió amb la perfecció que és absurda. Perquè al final, per mi, és absurd, perquè la tècnica, ho hem parlat, no? Quan ja tens la tècnica superada, trenca tot el que vulguis, perquè al final no quedarà sempre el mateix, sempre establert. Per mi és bastant avorridot. Bueno, jo crec que l'analògic el que donava era aquesta textureta que ara mateix la gent es gasta amb un R9 i li fot el Photoshop després, o amb el Lightroom, li fot texturita igual, o sigui, és que penses, bueno... Això m'agraden a mi per disparar les Canon, la DSLR, no la Miro. Tenen encara aquell punt de... Sí, igual que els Nikon, tenen aquest puntet encara no tan perfecte. Sí. No tan perfecte. Que sí que, a veure, una de 850 o una Mark IV o el que sigui, té una qualitat brutal, però no és aquest digital tan plat, saps? I a gent que li encanta. Jo crec que venim d'una altra història i m'agrada alguna que sigui més orgànic, no tan... La paraula has dit orgànic, eh? Al final jo crec que és el que busques, no? Bueno, això... Cadascú. No, jo també, però al final jo crec que la gent busca alguna orgànic per això, perquè queda tan ple i tan tot igual. Hòstia. Queda molt impersonal, al final, no? Però clar, això és la meva forma de veure-ho. No ho critico. Bueno, jo el que
quan veig massa foc, ho veig com a molt... Sí, molt perfecte tot. Massa... falta... Sí, plàstic. No sé, que clar, jo vinc del món del vídeo. Clar, jo no soc... Jo he fet fotògraf de free, però venia del món del vídeo. Del vídeo. I tiro sempre bueno, a lents que siguin més orgàniques, més manuals. Els manuals. Llavors no té aquella definició Pura. Bueno, és que al final també és una mica així. i li fots, jo què sé, el filtro, com es diu aquell, que li fotem a les bodes. Que, Neutre o què? no, com es diu? Oh, ja t'ho diré perquè ara m'enganxaré. Després t'ho dic, que fa com un... difumina una mica. Un blue, com si Sí. diguéssim. Difumina una miqueta i et perd aquell, com les càmeres Sí, Fuji, que et perd una una mica mica el foco el que... foco que tan tremendo. Sí, sí, no, totalment, jo estic totalment d'acord amb això. Que entenc que el que et dic, que l'evolució és l'evolució. I que clar, que hi ha coses que és fantàstica, el que es pot fer amb les càmeres avui en dia és una passada. Però bueno, crec que s'ha perdut molt l'essència i sembla més que un fotògraf sea cuánto tiene y cuánto has gastado que més del que puguis fer amb qualsevol càmera. Sí, sí, sí. Que això és el que veiem, bueno, jo ho veig una mica amb els aficionats, que porten a vegades millor que tu treballant professionalment, Sí, sí. que clar, dius, no. Està porta clar. 10.000 pavos a les mans. Bueno, però la gent avui en dia, que hi ha molta gent que té aquesta psicosis, no? És com les bambes, em compro unes males de 100 i pico d'euros quan amb les de 50 eren igual. Cadascú gasta els seus diners com vol, però... Pregunta. Feina, tu podries fer la mateixa feina si jo et dono carrets i una AT1, per exemple, o una FM, Sí. i una 5D, una Mark IV, la teva, o sigui, la teva forma de fer fotografia, podries treure el mateix resultat? Sí, jo crec que sí. Crec que sí, inclús amb una càmera desatjable podria ser el mateix, no? Ok. Al final, l'UI és l'UI. Vale. La càmera no té res a veure. Sí. No, la càmera és un instrument. Quan la aprens a fer servir, a partir d'allà, a tot el món abierto. Al final és com comences a fotografiar que tot tens que gravar al mig, no? Que tot és perfecte perquè aprens la tècnica. Però després ja no, ja canvia tot, no? Al final superposes la situació, si vols una llum, si vols una altra, Vale. les circumstàncies que hi ha. Sí, sí, És sí. el maco d'això. Per això et dic que al final els equips estan valorant molt com... Però que abans els fotògrafs sense Salgado o McCurley, són eminències, quasi ho han fet amb analògic. I és impressionant el que han fet. I no hi havia tanta competició. Simplement era el tio que anava allà i Ja estava allà. passava 20 anys allà, el tio, penso. Per mi això és fotografia. Avui en dia, doncs, bueno, clar, avui un tio va amb un dron, 5 càmeres, flaixos externs, porten de tot. Diu, ja vas a la pregunta que m'he saltat, però dic, ja... O sigui, avui en dia els fotògrafs han de ser, que això sí que ho parlàvem amb el Raül, han de ser més creadors de contingut, no? Si es volen guanyar bé la vida... Sí, totalment. Tens que tindre de tot. Tots els aparells que surtin nous, càmeres 360, les càmeres 360, per exemple, s'utilitzen molt en interiorisme i això per fer els Mapletor i fer els recorreguts Què és visuals. Mapletor? Què és... Apliques la càmera, doncs vas fent com foto per foto, Sí, sí. tot el pis, i llavors fas després un vídeo recorregut que pot la gent anar com un Caminant, Google vale, Maps. com el Google Maps, vale. Saps que pots llogar-ho. I llavors, clar, són eines com els drons. Avui en dia, si fas un documental i no d'un puesto ni una foto aèria, sembla que ja no tengas nada, quan no s'ha fet mai a la vida. El tio tenia que pujar a la muntanya, saps? Tota la muntanya per fer la foto des de dalt. Doncs, bueno, tots són facilitats. Estic totalment d'acord. Però, clar, ha arribat un punt que, clar... Sí, que per guanyar-te la vida has de fer de tots. Sí, està molt bé, per això et dic que... No, i està bé, pots aprendre a portar un dron, doncs de conya, i si pots portar no sé què, doncs de conya també. Però sí que comença a ser molt amb moltes coses, i el que et dic, si és un grup que estan financiats o això, doncs poden buscar tindre més eines per poder, però clar, quan tu ets tu sol, costa molt començar a comprar equips, i equips que potser després no es fas servir tant. Tens que ser realista amb tu mateix. Clar, ens comencem a comprar catxarros i al final es queden a casa. Però això li pots preguntar a l'Ester si vol. No passa a dir, que ens passa a tots. Ens va comprar de tot i després, hòstia, és més... com es diu això? Consumisme que no una altra cosa, com els boig, que esto lo necesito, i després no necessitaves una merda. Em va fer molta gràcia l'únic que va la reflexió de si et vols comprar alguna cosa, t'esperes una setmana Clar.
I si encara ho vols... i encara ho vols, si no ho has necessitat, perquè el capritxos o el consumisme, en 2 o 3 dies se te'n va perquè ja vols una altra cosa. Exacte. Sí, sí, i dius... Clar, hòstia, que necessito tantes coses, o inclús coses que ja ho tens, però et surt la cosa nova i et tornes boig. Saps? Com, hòstia, si no tinc això, no sóc ningú. Però són coses molt mentals. Al Bueno, final, a que mi vas m'està passant aprenent... i estic comprenent, eh? Això jo ho vaig aprendre fa ja un temps que vaig decidir que no, era absurd. Allò, Això. càmeres i objectius... Acabes comprant més del que necessites, després acabes venent-ho a pitjor preu, o sigui que al final no et surta a compte i crec que és millor tenir les coses clares. Què és el que faig? Faig això, què utilitzo? Això i això. Ara, saps? Ara, perquè sí, estaria molt guai fer una de dalt, perquè, hòstia, aquí veig tot el que jo vull. I ara també vull tenir una fonda aquàtica perquè la vull tirar des del mar. Però si ho faig servir un cop o dos, que tinc que comprar-ho, al final. És la meva forma de pensar. Que ens tornem bojos amb les catxapets, que és normal, també, perquè vivim en aquest món. I vas veient coses i, hòstia, això puc fer amb això. Home, si compro això, puc fer-ho. Si no ho tinc, no ho puc fer. Al final és millor adaptar-te. No? Però ara m'estava descrivint, se m'ha fet gràcia, m'estava descrivint. Bueno, clar, però és que jo crec que parlis amb qui parlis estan tots iguals, saps? Però obres a l'Express i et tornes boig. Mira, però un moment que ara el xat sembla que ha agafat vida, l'Estoterrat diu, avui dia el revelat digital fa que puguis fer com un quadre, és a dir, un pintor i una assignatura al teu estil. Sigui orgànic o no, m'encanten les fotos del Pere. Gràcies. Diu, vale, diu, si surt algú nou, llavors està bé anar a la generació anterior que et surt millor. I diu, avui dia la qualitat és molt elevada. És molt elevada, totalment d'acord. Clar, jo per exemple a vegades disparo... Jo crec que m'ha arribat al punt, no? Ja... Bueno, jo crec, és que la càmera, és que crec que, o sigui, més que, és que ja no té un sentit, o sigui... I més quan veus empreses com Fuji, que és el que parlàvem, que Fuji ha fet com un super marketing brutal amb això i ho ha fet molt bé, però ell està traient basura, perquè a mi ho sento molt, comença a trobar paradets que penses, una pasta i a veure quant de temps durarà, com la Half, per exemple, que la tens a la mà i és una joguina, pels 500 euros, compte. La del carrer. La verticals, no, la fotos verticals. Van a sortir coses que comencen, no dic que no estigui bé, però ja tenen que inventar coses que al final són necessitats absurdes. Bueno, això és com el del vídeo, que van sortir aquells formats, no? Que hi ha molts formats que van quedar obsolets. També una mica prou ja, no?, de fotos verticals. No dic que no, a mi m'encanten les fotos verticals, però una mica prou, perquè ens hem liat amb les redes socials, que tots, i la veritat, la nostra vista sempre ha sigut horitzontal. Sí. Treballes molt millor amb el que és amb el meu cas, jo treballo molt millor. Després hi ha fotos verticals que funcionen també i ho fas perquè funciona en aquest aspecte. Bueno, perquè... Tothom és com vertical i, bueno, vale. Si vols mirar Instagram, tot bé. Mira, veus aquells marcs horitzontals? Tu saps la feinada que tenim? No ho pensa. La feinada que tenim. T'envien 20 fotos. Tens que fotre Las quiero para ese. I li dius, a ver, la foto es vertical. Si te corto, además te va a salir nariz y ojos. Nariz y ojos. Pues la que feia la reflexió així, diu, soc en Carles, un mandor. Vale, Carles, ho hem suposat, Doncs la Gemma va fer la reflexió, diu, a mi m'agrada l'horitzontal, però Instagram m'ha obligat... Bueno, sí, ens ha passat a tots. Ha arribat un punt que tot això... també. Bueno, jo he disparat quasi sempre... Clar, jo pensava que era molt pel vídeo, però quasi sempre disparo horitzontal. No, jo horitzontal tot. Aquesta foto que tens aquí, que és un retrat, o alguna que funcioni en vertical, clar que sí. No, és un format que tenim i potencia moltes coses, però clar, hem arribat a potenciar moltes coses a que tot tingui que ser així. No, en veritat, naturalment ja no veiem, no mirem en vertical. Bueno, perquè també, abans la foto era per acabar com... exposades o penjades. I ara, la major part, per exemple, és... Foto social, sí. 16:9, o sigui, jo me'n trobo molts cops que els tinc que explicar als clients que han de ficar 4:3, perquè és el més proporcional a un sensor de càmera fotogràfica i si volen imprimir. Bueno, però mira, tornem a fer una reflexió una altra vegada sobre aquest tema. Tu al final estàs reduint totes les qualitats de tots els píxels o totes les càmeres que tens. Comencem a reduir qualitats. És que gravo en Vlog, però després ho tindràs que ficar en qualitat YouTube. És que és patètic. Llavors, clar, penso, hòstia, és una estafa el que fan les marques amb l'aspecte de... Ja, prou. Fica el que tinguis, està molt bé, les coses, però és que la gent
tinc una altra altra mirament, visió. saps? Una altra visió, que no et fa falta tindre ara mateix una càmera de 50 megapíxels o de 100 megapíxels perquè és que ni el teu ordinador ho pot processar. No és que Bueno, tinguis l'últim Però model. és que ja no, ni el teu ull. Ni la qualitat, exacte. Jo els dic això, avui no, avui que has vist que les fotos 10 per 15, te les envio per WhatsApp, en HD. Dic, no, però va a perder calidad. Digo, a ver, o sea, si tú me envías una Alma de foto, Dios, alma de Dios. digo, que se puede hacer de 1 metro por 1,50 m, por más calidad que pierda, digo, tu ojo, No lo digo, va a ver. no yo, tu Sí. ojo no lo va a notar. Mhm. Ah, pero es que me han dicho, digo, claro, para hacer una ampliación. Bueno, son Claro. cosas de... Dic, però tu, avui en dia, amb què es publica gent que es porten uns pepinazos que sí, que és el que vull dir, que afecten molt la vida a la gent, amb molts dels Sí. controls que tenen nous i les qualitats que tenen noves, vale, tot molt bé, però és que després queda publicat a un diariet així, una revista com a màxim doble pàgina, que és 20-30. ¿Qué es lo que els dic a ti? Que és el que dius tu, que no fa falta. Clar, a partir dels 7 megapíxels ja pots fer publicacions perfectament. Sí, sí, sí. Estàndards. Sí, sí, parlem. I sí, clar, si tu et dediques a publicitat o això sí que Sí, necessites una mica, mitjarracos i agafes un mig format o el que Sí, sigui. agafes alguna més papinó. Jo l'únic que, per exemple, treballo amb la X-T2 i la X-T4. Jo la X-T2 l'única pega que tinc és el fum. Perquè jo a vegades critico, però el de més, a mi no em fa falta més. No et cal més. Et dic que no... L'únic sí que notes que el que passa que t'has de gastar 1.800 euros per tenir un foco més ràpid i podem una mica més de ràfaga, que això amb una actualització de software tu podrem... Fas esports. Tornem-hi, si és que estàs matxacant a l'esport i fas cada cap de setmana esports o cada dia fas esports i vas buscant el més ràpid, el més Sí, fiable però que sigui. dic que a vegades t'obliguen a buscar-te alguna més ràpid. Sí, clar, no, sempre, tot. O- I amb estètiques de càmeres, Sí. sí. Que ha sortit, es que si no voy con esto no soy nadie. És el que Fuji ha aconseguit. Fuji, molta gent ha acabat amb Fuji simplement molta gent per Per l'estètica, l'estètica, sí. que és bastant patètic. No dic que les càmeres a mi m'encanten, em porto una i m'encanten, però molta gent és per pura estètica. Bueno, perquè és retro. És retro. Solo retro vende. Ara superguai el retro. Ara diu, cómprate una T1, 60.000 pavos. Sí, exacte. Però no passes de 60, Però, espera, anem cap aquí, aviam. Quina és la càmera... Bueno, càmera preferida, tens alguna o no? Càmera preferida? Tinc alguna? O- Carinyo, tinc a la FM2, li tinc molt de carinyo, per exemple. Saps que és una càmera que em va encantar i el dia que pugui me la compraré, però vaig entrar als Boada i em van dir... Em van fotre ahí... I vaig dir, Apa! Saps aquelles coses que has dit abans? Sí, que dius, millor paro ja, perquè No, si no les necessito? No O no, necessito. Mira, però jo tinc una FM2 i la meva tieta em va regalar fa res. Va ser una cosa, mira, tinc aquesta càmera a cara, una Minolta STR3 o alguna així, diga, però que està nova i és igual, és una preciositat, ja te la portaré un dia perquè la veus, perquè és una preciositat de càmera i funciona, l'he fet servir 2 carrets i perfecte, saps? És el que et dic. Però càmeres així, la FM2, molt de carinyo perquè he fet moltes coses amb ella, i després una 610 Nikon, que està 610. morta, no es va patar tot, va explotar quasi, que la tinc allà com, perquè ha fet també, aquesta càmera s'ha fet mig món, i m'ha respost molt bé. Té una càmera, com si diguéssim, la I la primera... 610 és full frame? Era full frame, la primera full frame Nikon bàsica, com si Vale. diguéssim. La primera, com si... Sí. És una càmera que a mi em va resultar molt bé, amb el temps que la vaig tindre. La veritat, no pesava tant com les altres i m'ha funcionat molt bé. Això sí, la vaig cremar. Ha acabat cremat tot. I la tinc allà com amb un carinyo especial. Em va fer molt... No l'has portat a arreglar allò? No cal. No Compres una altra. Sí, clar, sí, ara aquestes càmeres, el que tenim és que són molt barates. Sí, vale, clar, perquè ja tenen... Molt barata. Una 750 de Nikon. Nikon, jo perquè sempre he fet servir Nikon, t'està sortint a 400 euros, pots comprar una de segona mà, una digital, que és una full frame. Sí. Que són càmeres que van superbé, que si mires les estadístiques, a vegades superen les que inclús càmeres d'avui en dia. I per 400-500 euros tens un pepino increïble. Però clar, la gent ara vol tot el que sigui mirrorless o micro 4 terços també, que funcionen molt bé, però és un altre estil per mi. De càmera. Jo micro 4 terços no he tocat cap. Jo he provat alguna, però bueno... El que estava molt content era el Raül, sí, i mira, un dia em va deixar fer unes fotos amb la seva càmera, vaig ajudar a fer una això i vaig provar-la, i la veritat és que superbé la càmera que té. Tota petitota, pots ficar-li coses a fora. Molt bé, però jo no m'he acostumat, no he tingut cap tampoc, l'he provat. I al final fent la full frame, com tenim també la mania aquesta del full frame,
que vulguis o no, perquè tenim el sensor igual que el negatiu, doncs vulguis o no, doncs sempre tira per aquí. Vale. Que tampoc vull dir que tinguis que comprar això. Sí. Una PSC també pot fer el mateix. Sí. Que també és com una mania que la gent, no, doncs fem un PSC. Avui en dia, hòstia, Clar, és que avui en dia les APS-C han millorat molt bones, molt bones. Clar, jo tinc una 7D, i per exemple, la coixeja molt de soroll, però la XT4, No, cap, zero. No, clar, la de 800, per exemple, la 810 em fa molt de soroll, depèn de quan Sí. la foti, fa soroll. Tinc que tornar-me boig en canvi la Sisteu que tenia abans no em feia tant de soroll. no et feia tant de soroll. I en teoria és inferior a aquesta càmera. Clar, perquè ja va el També funcionament... una cosa són 36 megapíxels i l'altra 24. Clar, També puges molt en píxels, passa això. que tens més soroll. Té molt més de soroll, que és Que això és al revés, clar. perquè diuen que el píxel és més Els gran, 24 no? megapíxels jo crec que és el perfecte amb digital ara Sí. mateix. Després tot el que diguem més amunt, depèn per el que vulgui servir. Però amb 24 megapíxels Va sobrat. sobradíssim. I a part que diuen que o sigui, és el píxel, no? Que és més gran i Sí. llavors no absorbeix millor la llum. Exacte. Apunteu, no calen 400 No, clar, megapíxels. no és el mateix tindre un puesto així, per dir alguna cosa, 50 puntets que tindre 300. Sí. Que No és el mateix. Però No és el bueno, mateix, però bueno, el que portem, avui en dia tot això està solucionat, perquè com estan retroil·luminats i tot això, bueno, és una passada, saps el que vull dir? És el que dic, que tecnològicament és una passada el que ha passat amb la fotografia. Però ja és més artificial, de veritat. bueno, al final... Que al Ai, final... també m'agradava molt anar al carret, fotre un 1600 i que et sortís un gra així, saps? Fent una foto, també era curiós. També Jo tenia la seva màgia. Jo només he forçat un carret i em van fotre de l'hòstia revelant-lo. Clar, va dir, mai més. No fuerza nada aquí. Jo no m'acaba... Clar, era al principi i no ho acabava d'entendre, però em van fotre 10 pavos més o 8 pavos més. Vaig dir... No, clar, jo no ho acabo de... Perquè, clar, bueno, vosaltres que teniu botiga, és que vosaltres avui en dia un treball negatiu és molt elevat. Sí. Molt elevat. Però a més va fer va ser com la inversió de fut. Com dic jo, va fer el clic i va començar allò a... A tope, cap amunt ja. Sí. Clar, els carrets, els clàssics, es venien a 4 pavos. 4 pavos, sí. 3,50, 4 pavos. Quan jo vaig, o sigui, quan vaig començar, fa 7 anys, perquè l'estic ja porta... Sí, va ser igual que jo tota la vida. Ja, però jo flipava de com pot ser que s'han equivocat, no pot ser. No, que va, clar, és que avui en dia és això, una cosa que et sortia un Ilford HP5 et sortia a 3-4 euros quan jo estudiava, Ara... que et sortia ara a 20, no, 15 euros. Sí, 15 pavos. Només la pel·lícula, Sí. tot el que ve després. El revelat digitalitzat. I tant no baixarà hasta 25-30 euros. Sí, jo al carrer Por ahí sempre va. els dic d'això perquè venen a vegades papes, no? Jo cuenta cámara y revelado, 40 euros, entre 40 i 50 al final. Sí. I si vols ficar més qualitat amb el CD, perquè vols que t'ho escanegui millor, puges molt més. Puges el preu, perquè tens l'escàner bàsic. Tambor, alguna cosa així, és incalculable. És com es tindria que fer. En la còpia, per exemple, que et feien un revelat com Déu mana, et surt un dineral. Bueno, la impressió, no? Impressió, la digitalització, sobretot. La digitalització. Vale, això els escàners de tambor, De no? tambor, clar. Si tu vols una qualitat suprema i després tenir una profunditat bona i tot, pots escanejar amb altres coses, però amb el tambor queda Clar, perfecte. que això és el que fan l'arquitectura, no? Sí, ara, sé que abans va parar de fer-se, ara sí que es torna a fer, com si digués, però perquè el cost era molt elevat. Vale. I ara, realment, fa temps que no he fet res d'això, però sé que és molt elevat, el cost. Vale, però jo què sé, és que estem allà arribant aquí a lo... Vale, aquí fica un consell per això te la faré després. Un viatge que tu diguis per a algú que li agradi fer fotos. Fer fotos, no documental, però Fer fotos. fer fotos, que disfrutarà. El Marroc. Marroc. Estàs aquí al costat, és molt barat, la gent és molt amable, sobretot el Marrakeix cap a baix és espectacular, perquè al nord té puestos com Chefchaouen o tens puestos com, com es diu això, Ashira, que són molt macos, o Fez, però sobretot de Marrakeix cap a baix, a tot l'Atlas, tot el desert, és espectacular, la gent és molt maca, és molt econòmic, menges molt bé, i crec que és un molt bon viatge i no estàs a Europa. Vale. Tot canvia, tot canvia una mica. Tot color, tot... Sí, hi ha color, hi ha molt més moviment als carrers, és com tot més antic, vull dir que no tens atreu Una més. essència, vale. Sí. A la platja pots trobar cavalls, pots trobar una mica com aquí, si tornéssim una mica antigament. Mira, Antigament, com quan érem petits, no? És una mica així.
I està molt bé. Està molt. Si ho voleu al Marroc, és un puesto econòmic i molt xulo. Marroc, apuntau. Hòstia, ara m'acabo de donar compte que estic invertit, però bueno, dona igual. Hem posat tot. Ja està, ja està. Jo estava mirant cap a Cuenca. Veus? Estic mirant cap a... Bueno, és igual, no. Da igual. Coses del directo. Diu, vale, diu el Raúl Gallego, diu... Jo treballo amb 20 megapíxels i mai he tingut ningú problema Clar en que ningú no. treball. Crec que no. És que a partir del 16, et dic, menys de 16, també, amb 12 Sí. també pots treballar, però que a partir del 16 ja tens un... Jo crec, no hi ha cap problema, pots treballar superbé. Després que les empreses o les grans marques vulguin això és una altra història, però tu a partir de 16 megapíxels pots treballar bé. Sí, puta. Clar, jo pues, a los píxels mai me... Bueno, també és el que dic, és la venta, és com els mòbils, ¿no? Tienes 150 megapíxeles, 20 cámaras detrás. Bueno, vale, guai, que guai, tio. I després fas una foto i et surt punyosa o borrada. Bueno, i els mòbils que peguen molt de nit o interior, que fan aquell soroll que és... Sí, però bueno, al final li foto un iPhone, que van de puta mare, no diré que no. Pagaves utilitzar la cinemàtica del... Jo no. Bueno, Hi ha gent o que sí. gastar-me 1.800 euros. No, bueno, no. O 1.700. Sí, que li deia, dic, em compro una, jo què sé, una Rico o una d'aquestes, Sí, saps? I vaig- faig altres coses, no m'ho gastaré amb un iPhone. És que hi ha gent que sí, jo tinc amics que fan produccions i ho fan amb telèfons. He vist hasta Dakars fent-ho amb mòbils. Què són Dakar? El Dakar, Ah, el Dakar, vale, Dakar. amb iPhones. Hòstia, puta. Gravar-lo tot amb iPhone. I per grans marques, o sigui que no és fer un treball propi. Hi ha gent que treballa amb això. Hòstia. I treballant potser amb un iPhone, És que clar. No, dic, el que parlàvem. Si vols treballar i vols fer alguna cosa, pots fer amb qualsevol cosa. Hòstia. Qualsevol cosa pots fer. Si Sí, sí. tens la idea i és el que tu et sents Pues, còmode. jo he canviat, abans que deia que feia vídeos amb l'Òscar, vaig deixar de fer-lo perquè el gravàvem amb l'iPhone, amb el Protec, amb tot. Amb tot, sí, sí. Però... No, bueno, perquè tu vens d'un altre món. Clar, jo mirava i deia, és que dic, no, tio, o És sigui... com la gent que, sobretot en publicitat, està utilitzant molt òptiques anamòrfiques ara, perquè clar, la qualitat, Sí. hi ha gent que no pot coses planes. Sí, És com Sí. tot, dir que hi ha un camp molt obert, això ara. clar, jo va ser com una... Clar, ell no ho notava, És esto, sí. Sí, i em diu, no, dic, amb càmera que dona Et dona més qualitat. profunditat, és diferent, sí, Sí. clar, no pot Clar, ser. que la profunditat, per exemple, jo vaig flipar amb les de mig format. La profunditat que sembla que n'estic... Clar, és brutal, és algo brutal. Clar, però també 4.000 pavos, saps? Clar, és el que vale. 4.000 la barata, Per això pots agafar-te un mig format analògic i tens una qualitat brutal. Sí. Igual, clar, tu agafes, encara que és una mamilla 6x3,5, que no es tenia el 6x6, però que té una qualitat brutal, et fas una foto amb allò i no té res a baixar al digital Clar. avui en dia. Clar, la una textura que que són dona. 800 euros una càmera. Que No, estigui pots trobar per 500 també, o 600, sí. Amb un 80 mil·límetres, que és com si fessis el 50. Vale, perquè ara és al revés. Amb la Clar, PSC és més gran, multipliquem... disminueixes. Vale, Pere, doncs bueno, ara sí, un consell per algú que comenci. Molta paciència i ganes. I que no es fiqui al cap de guanyar diners ni res d'això. Que primer tiri, aprengui bé. Primer que sàpiga el que vol fer, també, és molt important, perquè jo crec que el provar tot es té que provar, però que no és gaire bo. Millor centrar-te sempre en alguna cosa, o en diverses coses, si vols. Sí, però... Cosetes, però no intentar fer moltes coses perquè és molt dispers. Al principi ho fem tots i tots tirem de tot perquè també és el que et dic, tens que provar per saber el que... Bueno, i també I menjar. també menjar, perquè et surten projectes i vols ho tinc que agafar. Però sempre enfocar-te en alguna que t'agradi i tirar perquè hi ha línies, per mi és el millor que pots fer. Molt bé. T'agrada molt l'estudi, doncs estudis. T'agrada fotografia documental, documental. Vols fer moda, moda. Que després pots obrir camps? Sí, clar que sí. Però sempre millor tenir una línia. Vale, o sigui, una línia... Començar, paciència... Sí, paciència, això sempre. Que t'agradi molt. Després, quan aprenguis tota la tècnica, trenca tota la tècnica, disfruta-ho, ser brut, no siguis net, ser brut, perquè al final és el que et dona experiències a la vida, amb el que és fotografia, i aprendràs molt més. I proveu tot de formats, que siguis... Sí, soc d'aquesta generació, que són tots digitals, prova lògic, a veure quines sensacions et donen. Jo el que provin, això sí, clar que sí, i que tinguin molta paciència. Si es volen dedicar, que tinguin paciència, que
que pots arribar-hi, clar que pots arribar-hi. No, quasi tots podem arribar en molts moments i si continues, doncs ja és perfecte. Però que paciència, que la fotografia al final és algo molt interior i que tindràs que compensar amb altres coses i anar creixent. Que és algo normal. Sí. Que és algo normal. I qui no ho faci així, pot una hòstia bastant heavy. Bueno, Pot una ser bastant heavy. ho he apuntat, paciència, però això que... Perquè al final no, és com tot, no? Tot no aprenem i és una cosa que la majoria de fotògrafs antics han triomfat quan eren iaios. Sí. Sí, quan I portava un any picant pedra. Jo t'he erguit, mira Martin Park, que per entrar a l'agència Magnum no ni el volia, ni mira quina eminència era. Doncs clar, dic que tot és paciència i si té que arribar, arribarà, i si no, has disfrutat del camí, has disfrutat del que estàs fent. Al final ho fas per això. Bueno, clar, per... La fotografia no és fer... No és un ofici com una carpenter. Sí, que... És un ofici que vas aprenent, vas aconseguint tu interioritzar el que vols fer. Això també, que mirin molt, que estudin molt del que volen, com el que parlàvem, vull fer un projecte, doncs ho estudin, que mirin per on han de fer, que provin diverses bandes. Això és el que jo les diria. I sobretot, paciència, que no passa nada. Heu escoltat? Paciència sempre. Jo faré el sempre. clip i sobretot, paciència. Paciència sempre. Pezzerini, no sé si el coneixes tu, diu, hola, Pezzerini. No ho sé. Hola, Pezzerini. Qui ets? Bueno, perquè pel nom no sé qui és. No sé si has vingut perquè has vist, coneixes amb ell... I després diu, ser brut, aquesta sí que m'agrada. Ser brut sempre, sí, sempre. Doncs bueno, anem arribant. Això sí, em falta un fotògraf que t'agradaria que passés per aquí. Ha de ser de la zona. Pot... M'acabes de matar. Conec cap al Gallego de per aquí, poquets. Bueno, o una zona més oberta, però tampoc ens anem... No, perquè clar, a mi em passa tota Barna. Bueno, de Barna algú que digui... Tenia un molt amic, però va morir fa un any. Hòstia. Potser que tu coneixies, l'Emilio, que era surfero. Era criat tota la vida, era una eminència. Sí, jo no el coneixia, però... Va morir l'any passat i aquest era un molt bon fotògraf també. La germana o la tieta o no sé la què germana. em va portar per si volia... Els equips. Sí. Em va dir que li vaig dir jo una miqueta i jo no puedo perquè no... No, clar, no. No, perquè tenia... Ara mateix em pilles ara, però malament. Perquè de la zona conec a Raül i poqueta gent aquí de fotografia. A vosaltres. A vosaltres. Digues a l'Ester, perquè l'Ester no vol venir. Esther, jo recomano l'Ester. A l'Ester recomano, vull que vingui. Bueno, Esther, jo t'apunto. Ah, sí, clar. I digue'm, fem una cosa, i digue'm algú que tinguis de Barna que diguis, hòstia, doncs pot ser interessant o pot... Com a fotògrafs? O que caigui bé, no que caigui bé, que tinguis amistat, perquè al final... Admirar Albert Wolfowitz, que és amic meu com germà, és impressionant. Tota la seva obra, el que fa i el que ha fet. Tota la fa moda. Qui, Albert Wolfowitz. Ja li diré, i tant que sí. No sé si estarà mirant, potser està mirant per aquí. Albert, estàs per aquí? Manifiesta-te. Monfils. Albert Wolfowitz. És un molt bon fotògraf. Molt. Ell es dedica a treballar en moda i a publicacions a bons fills. Sí. Bons fills? Fills, sí. Vale. Estic mig sord últimament, tio, sí que allò... Bueno, això és l'aire d'aquí, que se'ns pot aquí la humitat i compta, Bueno, ja tenim fotògrafs, tenim... Bueno, jo crec que ho tenim tot fet. Sí, si me'n sortís algú així, pensé que t'enviaria algú. Sí. Això també ho tenim tot fet. Doncs ja quedarà... Teniu alguna pregunta, xat? Sabeu... Hola? Quan miro... Ah, no estic invertit. M'estava ratllant molt, ara. Gent! Diu que estem aquí... Diu... Bueno, no us dic que us he semblat porque tampoco... Digo, Tuco Martín, que cuando nos viene a visitar a la isla. Digo... Yo, cuando pueda, Tuco, cuando pueda. Ojalá pueda ya, pero ahora mismo no. Pues dice que cuando pueda, que... Tú podrías venirte para aquí a hacer una entrevista.
No eres catalán, pero bueno, mallorquín, ahí. Bueno, mientras es, puedas hacer... es de Málaga, ¿eh? Bueno, Empieza de Málaga, igual. el mejor. Mientras me entiendas mientras te hablo en catalán, si Sí, no, sí, total, a home, veces... home, ya que te has català, A ver. tota la vida aquí. Si no, dice, total, para lo que hay que entenderme a veces tampoco hace falta Ya mucho, estic ¿sabes? fotent aquí les Pepsis, mira, a tu salut. Pues bueno, espera, Bueno. vine cap aquí, canviarem, Vinga. farem el... Bueno, esperem 2 minuts més, aviam si diuen alguna cosa, perquè això també, com va amb jet lag, va... Vale. Bueno, Tuco, cuando lo vengas a ver, ya sabes. Sí, sí, a veure si... Ah, fa temps que no ens veiem amb aquest. Mira, amb ell, quan estudiàvem, havíem fet moltes fotos del Vinyarroc i havíem publicat el rock Vine estatal. cap aquí. Espera. Molt curiós, aquesta. Clar, ens fotíem unes parties per veure'ns. Com sortir de l'Apolo. No, perquè el dia que sortia per les 6 del matí que t'ha agradat aquesta, eh? Sí. Jo un dia no vaig entrar a l'Apolo. No t'arriba a entrar, no? Són d'aquelles coses que diu... Ara, mira, ara sí. Bueno, estic aprenent coses noves, eh? Mira, mira. Bueno. Bueno, el Raúl Gallego que diu que aviam... Diu, por supuesto una visita ya, diu el Tuco. Home, clar, tenim que... Amb el Raúl doncs tenim que veure, el Tuco, a ver, ya, tengo que ir para De Mallorca. conciertos y en las raves. Pues bueno, Tuco, cuando vengas aquí, tú ves Ya está, ya apuntándote. estamos apuntando aquí. Yo te guardo la fecha. Hacemos las Pepsis correspondientes y ya, pa. El martes que vengas de 8:30 Tuco. I després el Raúl diu que aviam quan fem un cafè i compartim una estoneta. Clar que sí. Pues apa, Pues bueno, espera. un plaer ha sigut. Molt bé, Bueno, a molt bé. veure si i tant, i tant. I bueno, vosaltres... Ah, que està aquí, que m'estic Ja confonent. estem aquí donant... Que ens veiem el dimarts vinent. I res més. Un plaer, Pere. Un plaer igualment. Moltes gràcies. Gràcies a tothom per estar aquí. I sobretot, seguiu-lo a l'Instagram, que l'hem mostrat bé, però lo just, i hi ha coses superinteressants. Pues moltes gràcies. Bueno, Un plaer. Vinga. Apa, a tothom. A la comunitat fotògrafa. i ara anem aquí. El servei. Sí, sí. Espera un moment, espera, que t'apago el micro. Ah, sí.